Problema de lents. En aquest cas anem a calcular la posició de la imatge que produeix una lent de potència 2 dioptries si l'objecte està a 0,4 metres de la lent. I al finalitzar haurem d'indicar el tipus de lent, la distància focal-imatge, la posició de la imatge, l'augment lateral i el diagrama de raig. Anem a treure les dades del problema. En primer lloc, la potència és de 2 dioptries. Potència 2 dioptries. I per altra banda ens diu que l'objecte està a 0,4 metres de la lent. Per tant, la posició S serà igual a menys 0,4 metres. Si no ens diu res més el problema, agafarem que la potència ens va donar la idea de quin tipus de lent estem treballant. Així, en aquest cas, si la potència és major que 0, és a dir, positiva, estarem davant d'una lent tipus convergent. Recordem les equacions fonamentals de les lents. La primera és que la potència és igual a la inversa de la focal prima, que la potència és igual a 1 partit per S' menys 1 partit per S, que la focal prima és la mateixa que la focal canviada de signe i que l'augment lateral se calcula com la relació entre la posició de la imatge i la posició de l'objecte. Calcular la focal prima, agafarem, com hem vist abans, la potència, que és igual a 1 partit per la focal prima, i aquí la focal prima serà igual a 1 partit per la potència. Per tant, la focal prima se calcularà com 1 partit per 2, és a dir, més 0,5 metres. I la focal serà la inversa de la focal prima. D'aquí traurem que la focal objecte és menys 0,5 metres. Ja tenim els dos punts focals per a fer el nostre dibuix. Per calcular la posició de la imatge, agafarem l'equació de la potència, que és igual a 1 partit per S' menys 1 partit per S. D'esta equació sabem la potència perquè està en l'enunciat, sabem la posició de l'objecte perquè està a l'enunciat i el que ens falta és la posició de la imatge. D'aquí la posició de la imatge es calcularà com la inversa de la potència més 1 partit per S. Així, substituint valors, la posició de la imatge serà 1 partit per la potència, que és 2 positiu, més 1 partit la posició de l'objecte, que és menys 0,4 metres. Hem de recordar que l'objecte sempre està a l'esquerra de la lent. I així este valor és de menys 2 metres. És a dir, que la posició de la imatge és menys 2 metres. Per fer el dibuix, ara sabem que la focal prima i la focal és de 0,5, focal prima a la dreta, focal objecte a l'esquerra, i que la posició de l'objecte és de menys 0,4 perquè està davant de la lent a 0,4 metres, és a dir, l'objecte aquí. Posem l'altura, més o menys una altura d'1 centímetre aproximadament, ara mateix no importa, i anem a traçar els ratjos. El primer raig és un raig que ve des de l'infinit i que arriba a la lent. És aquí. I una vegada arriba a la lent, passa per la focal. El següent raig és el que passa per la focal objecte, per l'objecte i arriba a la lent. Aquest raig eixirà paral·lel a l'eix. Vegem que en aquesta zona aquí no es creuen els rajos i per tant el que hem de fer és prolongar cap endarrere. Prolonguem primer el que és paral·lel i després el que va per focal. I observem que es creuen aproximadament per aquí. Per tant, comprovant la regla, està aproximadament a 10 centímetres, que utilitzant l'escala serà els 2 metres que havíem calculat inicialment. I per últim es queda calcular l'augment lateral. L'augment lateral es calculava com la relació entre la posició de la imatge
i la posició de l'objecte. Així, l'augment natural es calcularà com menys 2 metres, que era la posició de la imatge, partit menys 0,4 metres, que és la posició de l'objecte, donant un valor de 5. I ara anem a veure les característiques de la imatge. Si l'augment lateral és major que 0, significa que la imatge és directa. Si l'augment lateral és major que la unitat, significa que és de major tamany. I si la posició de la imatge és menor que 0, significa que és virtual.